Bé, doncs avui, després d'unes setmanes... Dues. Bon dia, Oriol. Xavi Paz, bon dia i bona hora. No, espera't 2 setmanes per feina que no he pogut venir. Però és que et volia preguntar, perquè ell ho ha fet públicament, ho va dir públicament, no era aquí el dimecres en Xavi Paz, perquè estava tenint una experiència, suposo que enriquidora, països nòrdics, Dinamarca, em sembla. Copenhague, la capital de Dinamarca. Un viatge organitzat per una entitat municipalista en la que jo soc membre del comitè executiu, que és l'Associació Catalana de Municipis, i que es va fer un viatge de feina per tal de conèixer de primera mà i explicat per ells mateixos el que va ser la reforma del món municipal que va fer Dinamarca en el 2007, que va fer una concentració de les dimensions dels ajuntaments. Penseu que Dinamarca en un període de 40 anys ha passat de tenir aproximadament 1.200 municipis a tenir-ne només 97. I per tant, en aquest sentit, el buscar l'eficiència en l'administració local i conèixer els serveis d'un país conegut, un país nòrdic conegut per la potència del seu estat del benestar. La veritat és que va ser 2 dies i mig pràcticament sense temps d'aturada, ple de reunions amb l'entitat municipalista, visitant el Parlament danès, visitant l'Ajuntament de Copenhague, visitant un altre ajuntament i coneixent de primera mà com van treballar l'acord, en què es fonamentava la reforma i quins serveis s'està donant cada nivell administratiu. Un país que té 3 nivells administratius ara, els ajuntaments, les regions i l'Estat, i és d'unes dimensions aproximades de Catalunya. Vull dir que jo crec que en aquest sentit, crec que això sí que és el que més... Jo no sé si al final Catalunya ha de fusionar o no municipis, però el que és evident és que els ajuntaments ens trobem que és el nivell que menys finançament estem rebent en comparació amb la resta d'administracions i que al final sobre nosaltres hi ha moltes administracions que a vegades també comporta confusió. Per tant, un viatge molt enriquidor des d'aquest punt de vista i bé, s'ha de veure i viure totes les experiències. Un país i una ciutat, Copenhague, si no vaig errat, on es potencia molt la bicicleta i el centre, diguem, urbà. Com Berlín, que hi vaig estar aquest estiu, Amsterdam, països nòrdics que tenen... De fet, fa 3 setmanes vam veure un 30 minuts molt interessant sobre la implementació del carril bicicleta en el país nòrdic, en el que va fer diguéssim Copenhague i Dinamarca i el que està fent també l'àrea metropolitana, no? Però dit això, jo sé per què ho treus avui i jo amb això no vull dir, jo sé que s'està dient que si a mi m'agrada la bicicleta i llavors jo podria optar per l'opció B o no. Escolteu, jo sí que vull deixar molt clarament el missatge i crec que l'expresso amb l'article que ha sortit avui publicat. Jo diferencio molt clarament el que és la meva passió esportiva amb el que considero que necessita Molins de Rei i el que considero que ha de ser una implementació de futur de la reforma urbanística de la carretera, del que ha de ser la dignificació de l'espai públic, del que ha de ser la potenciació del comerç, del que ha de ser cosir el territori, del que ha de ser acostar el barri del Canal en el centre, del que ha de ser, en definitiva, el projecte de transformació que estem fent a Molins de Rei des del 2011. Doncs entrem a debat, perquè hi havia ahir, justament us informàvem, la sessió informativa, a principi darrera sessió informativa per explicar el procés de reforma de la carretera a la sala gòtica que es va omplir com es va omplir la Federació Obrera. D'entrada això denota que el tema ha generat interès davant de la població, especialment els veïns i veïnes comerciants de la zona. Jo en la línia del que és fet públic avui a nivell d'un article d'opinió, jo vull posar en valor, diguéssim, 2 qüestions. Una primera, i és que l'objectiu d'aquest govern, amb coherència amb el que va declarar des del començament, el 2015, és que crèiem que havia arribat el moment de la reforma de la carretera, aspecte que no havia fet Molins de Rei, que han fet tots els municipis del nostre entorn, i això parla dels anomalies i dèficits que tenia Molins de Rei, com ara la Biblioteca de Molins, que també subsanarem en aquest mandat municipal, i que això ho volíem fer d'una forma participativa, tant en la fase de disseny com en la fase d'elecció i de decisió. Per tant, coherència en la primera voluntat d'aquest govern. Segon aspecte, nosaltres hem introduït processos de participació i per tant, quan un introdueix processos de participació el que vol és acostar la decisió i acostar la política a la societat en general. I en aquest cas, jo crec que
ho podríem haver fet millor, pitjor, però home, ningú negarà que el que hem creat és un debat, i els debats sempre són sans. I per tant, jo diria que aquest procés ja està sent important, ja està sent transcendent, a més, i ja està sent, permeteu-me, doncs, complint la voluntat d'aquest govern, està sent un èxit en quant al debat generat i en quant a la participació que estem generant. A més, les xifres actualment de registrats a l'hora de poder votar i de votants que s'estan fent, home, és important. 1.228 inscrits ara mateix i els votants 578 fins avui. Bé, no és menor, vull dir, per tant és important i sabem que això està generant debat. Per tant, aquest principal objectiu està assolit. Ho dic perquè a vegades quan es fan experiències com pressupostos participatius i aleshores criticar per criticar es diu no, és que està participant molt poca gent. Home, doncs escolteu, en aquest procés hem generat participació i us dic una cosa, com a govern, en el que sí que estàvem preocupats és en el fet que haguéssim fet aquest disseny per tal de reformar la carretera i des d'aquesta metodologia participativa i realment no haguéssim generat debat. I això particularment és el que més em preocupava. Per tant, jo crec que jo mai defujo el debat és sa, el debat és enriquidor i acostar la decisió a la ciutadania, en aquest cas, crec que és important i és bàsic. Per tant, jo crec que aquest primer objectiu s'ha assolit. Tot i que escoltant el president de l'Unió de Botiguers i alguns altres comerciants el que manifestaven és que tenen la sensació que s'ha polititzat massa el debat. Estaria d'acord el Xavi Paz amb aquesta afirmació? Jo podria estar d'acord amb aquesta afirmació. I nosaltres aquest debat l'hem fet a la nostra agrupació també. I nosaltres el debat va ser majoritàriament, diguéssim, vam optar per l'opció que evidentment nosaltres, en coherència amb el que havia decidit el grup municipal i el govern municipal, crèiem que aquesta decisió nosaltres, el nostre objectiu és que la ciutadania decidís. I per tant, crec que un cop donem la veu a la ciutadania, escolteu, les diverses organitzacions polítiques són lliures de pronunciar-se, no, però nosaltres creiem que no ens havíem de pronunciar com a col·lectiu organitzat polític. I per tant, en coherència amb el que havia dit el govern, nosaltres creiem que, primer, les tres reformes, les tres dissenys i estudis que estem plantejant a la ciutadania tenen aspectes positius, les tres, perquè les tres serà un rentat de cara importantíssim a la carretera. Dos, home, és evident que hi ha algunes més valentes i més agosarades que, des del meu punt de vista, poden coincidir molt més amb la valentia i la transformació que estem portant a altres llocs del municipi. Ho esmentes a l'article, sí, com va passar amb el Pati del Palau, per exemple. Exacte, vull dir, hi ha debats que sembla que no acabem de superar en aquesta ciutadania. Jo crec que debats fa 30 anys doncs, podrien ser lògics, quan la dinàmica és la que és i no funciona malament, et sorprenen fa 3 anys i et tornen a sorprendre ara, perquè, a més, el que jo dic, crec que el temps situa a tothom i és, escolteu, si nosaltres estem per combinar els diversos interessos, jo no estic ni culpabilitzant, no és la meva forma de fer i ho sabeu i ho coneixeu de sobres, la nostra funció és compatibilitzar els diversos interessos. Això ens passa contínuament. En un carrer quan parlem de contenidors, a una plaça quan parlem de terrasses. Escolteu, estem en una societat que és molt fàcil parlar en teoria, però a la pràctica, quan a algú li toca, doncs, confronta l'interès individual amb l'interès col·lectiu. I per tant la nostra funció és combinar tots aquests interessos. I aleshores jo vull deixar molt clar, primer de tot, nosaltres hem de transformar el municipi perquè continuï tenint atractivitat en tots els sentits. Atractivitat vol dir atractivitat urbanística, atractivitat econòmica, atractivitat comercial i atractivitat pels propis veïns i ciutadans de Molins de Rei. I aquí jo crec que hem de ser agosarats, hem de ser valents. Dit això, nosaltres en paral·lel estem recolzant més que mai el comerç també, perquè sabem que és una part importantíssima del que és l'economia del municipi i l'atractivitat. Però és que aquest és l'èxit del Pati de Palau? Que sí, jo faig referència perquè algú, lògicament, podia estar més temerós, podia estar més reservat de si allò podia ser un èxit o no. I el temps ens ha donat la raó que al final el Pati de Palau serà un punt molt més potent del que era fins ara d'atractivitat.
no hem perdut places d'aparcaments, les hem redistribuït amb el pati de Palau i hem guanyat un espai cívic, un espai de trobada, un espai comercial, un espai de restauració, un espai que al final fa que la gent recuperem posicions d'atractivitat comarcal com els havíem tingut en el seu moment. I això és el que fem també amb l'obra pública. Això és el que fem amb l'obra pública quan som agosarats, som valents, som ferms en la decisió de pensar no, escolteu, el pati de Palau ha de ser un espai verd que a més potenciarà el nostre entorn. I això ho estem fent, ho vam fer amb el pati de Palau, amb el carrer de baix. Quin comentari et fa molta gent del carrer de baix? Escolta, sí, l'heu potenciat. Estava caigut i aquest carrer de baix ara està potenciat. Doncs bé, aquesta és la línia que portem, que vam portant al barri del Canal i que ara volem portar amb la carretera. Per això plantegem aquesta reforma, perquè també jo vull defugir també aquell posicionament que diuen no, és que clar, ara per què això? No, escolti, no, perquè... Però això també, jo em poso al costat dels comerciants que venen a aquesta taula també de tertulians, diuen no, escolta, jo estic content i contenta perquè per primera vegada estem afrontant la reforma de la carretera. Jo crec que hem de buscar, més enllà de que els debats són positius, i són passionals, no? Però més enllà de la confrontació jo em vull quedar amb el que són els punts d'acord, el que són els trets comuns a l'hora de buscar solucions que facin avançar a Molins de Rei. Per això dic, sapiguem destriar una miqueta davant de tot el soroll i prenguem la decisió de forma serena perquè serà el millor per Molins de Rei, sens dubte. Tot i que, per exemple, si te vas a aquesta reflexió d'alguns comerciants que valoren doncs, que es pugui reformar, però posen sobre la taula, escolteu, estem preocupats perquè no s'ofereix alternatives d'aparcament, perquè hi ha dues de les opcions que redueixen significativament les places d'aparcament. No proposeu alternatives, surt una i dos. Ja ens agradaria que no hi hagués tant de trànsit rodat per la carretera, però no hi ha aquest vial alternatiu i, per tant, com que no hi és, seria massa agosarat ara, doncs posicionant-se en aquest cas per la lletra A, doncs fer un carril bici o perdre aparcaments quan no tenim alternatives. Jo crec que aquest govern es caracteritza que sempre que ha fet una obra ha plantejat una alternativa davant una pèrdua i per tal que tots són beneficis. I jo em remeto a l'exemple del pati de Palau. Al pati de Palau vam ser capaços de trobar una solució que va dir i va consistir en desplaçar el dipòsit de vehicles a la pastilla d'equipaments que tenim al polígon del Pla i, per tant, guanyar pràcticament totes aquelles places de zona blava a 200 metres del pati de Palau, i és una zona que en horari comercial veus que està ocupada i per tant jo crec que aquesta alternativa la vam trobar. En el mandat anterior vam trobar també alternatives per l'aparcament del costat de l'ambulatori, alternatives pel barri del Canal a nivell d'aparcament, vam trobar aparcament també, vam generar aparcament també Antoni Maria Claret davant el fet d'afegir seguretat Antoni Maria Claret i Carme Galceran amb un únic sentit Antoni Maria Claret i, per tant, fer una bossa d'aparcaments al costat de l'estació de Rodalies i de la zona esportiva del centre, i també serem capaços, sense cap mena de dubte, de trobar alternatives en cas que s'escolleixi l'opció B o la C i, per tant, plantegi solucions a aquesta pèrdua momentània, que tampoc, primer, ni serà d'avui per demà, perquè també estem parlant d'escollir ara un model, però després l'execució de les obres ha de ser progressiva i, per tant, tampoc es perdrà d'avui per demà aquestes places d'aparcament. De mentre, segur que tenim oportunitats de generar aquestes places d'aparcament i també de veure a quin nivell, a quin ritme la societat va incorporant nous hàbits a nivell de mobilitat. I també guanyarem temps, que no les tindrem fetes a l'endemà, però veurem de quina manera podem anar generant igualment alternatives al que és la mobilitat, que des del 2011 no hem parat, igual que van fer altres governs, d'anar al Ministeri i de dir, escolti, Molins de Rei té un problema, però no només és un problema a Molins de Rei, és un problema comarcal també i de país, el fet que en una de les zones metropolitanes més potents d'Europa en aquest sentit, a nivell de mobilitat, quan entre l'autopista i l'autovia es col·lapsen el polígon del Pla i col·lapsen un terme municipal com Molins de Rei, col·lapsen també Papiol i col·lapsen Sant Andreu de la Barca, perquè això és el que està passant actualment. I per això necessitem la millora i aquest projecte de millora d'accessos al que és l'autopista, al polígon del Pla i amb aquest vial que vagi a 4 camins. Estem treballant en tots aquests fronts. No estem només... Ara el debat s'està centrat, evidentment, en la carretera, però quan nosaltres expliquem la carretera, expliquem tots aquests fronts. Igual que no deixem de batallar per les millores de l'estació de Rodalies i que si tot va bé,
estem més a prop que mai que al llarg del 2017 aquestes obres puguin començar. Xavi Paz en el seu article també diu que hi ha hagut alguna declaració confusa sorgida del propi govern i que ens ha despistat a tots, també els socialistes. Bé, jo crec que va quedar molt clar el dia del ple i el propi alcalde ho va reconèixer, que segurament hi ha dies que no va atinar en explicar-se de la millor manera possible i per tant, escolta, això som humans, tots tenim un nivell de feina, d'ocupació i d'estrès que tots estem a vegades encertats i a vegades no tan encertats i per tant jo crec que en aquest sentit ell mateix ho ha reconegut, ell mateix va assumir, diguéssim, les disculpes en el propi dia del ple i, per tant, clarificat això que ens pot passar a tots, doncs es matitza, s'explica, però llavors sí que perdoneu, jo crec que sí que vull deixar-ho molt clar i és el primer aspecte que deixo en l'article. Declaracions que ens podem equivocar ho podem fer tots, però deixant a ombres també en el procés de participació quan el reglament de participació d'aquest procés no s'ha modificat en cap moment i està garantitzat, evidentment, la normalitat, la democràcia i el joc net en aquest procés, jo crec que tampoc és de rebut. Potser algú pot entendre, mira, una altra vegada els polítics barallant-se i tal. No, sí, però jo estic per sobre d'això. Jo vull estar per sobre d'això. Jo vull estar per sobre de la política de baixa volada i vull, com he dit, buscar dins del soroll la serenor i els punts en acord. I en aquest sentit la ciutadania sí que ha de deixar molt clara, perquè és veritat que pot haver arribat missatges molt confusos, que el procés és absolutament net, està garantitzat, entre altres coses, per la Generalitat de Catalunya i és un procés en aquest sentit que serà democràticament impecable. I per tant, jo des d'aquí sí que més enllà de la passió del debat, el que sí que faig és convidar que tots els molinencs i molinenques tenen temps fins diumenge, doncs es facin seu aquest procés, es continuïn informant d'aquest procés mitjançant la web, mitjançant, evidentment, vosaltres mateixos o altres mitjans que han publicat opinions diverses i que se'l facin seu i participin i votin. S'accedeix a Esquerra Republicana demanant la dimissió de la regidora Laura Soto? Jo crec que sí, sobretot quan, a més, a mi que m'expliquin quina irregularitat hi ha hagut en el procés. En coherència amb el que t'estic dient, quan dic que no hi ha hagut cap modificació en el procés de participació, és a dir, que s'hagi generat un registre, diguéssim, paral·lel no vinculant, no modifica el que és la decisió de la carretera. I la decisió de la carretera i del projecte que escolliran els molinencs i molinenques de reforma de la nostra carretera continua sent la mateixa que abans. Majors de 16 anys empadronats a Molins de Rei. Bé, avui ens hem centrat molt en la reforma de la carretera, però, Xavi, ja en parlarem la setmana que ve amb més calma de diversos temes d'educació, perquè es presenta el Pla Educatiu de la Vila aquest mes de març. Hi ha una festa també per l'escola pública el diumenge. Aquest diumenge, dia 5 de març, que també convidem a tothom, amb suport de l'Ajuntament, tal com va aprovar el ple de l'Ajuntament de Molins de Rei, i sí, d'educació i de sanitat en parlarem molt segurament el mes de març i abril. Ho deia perquè també comencen les jornades de portes obertes dels centres d'infantil i primària, no? Sí, hi ha, diguéssim que no... encara no tenim les dates concretes de quan serà el període de preinscripció, sí que sabem que aproximadament seran entre finals de març i el 5 d'abril, i en aquest període s'estan fent totes les jornades de portes obertes amb tot de centres educatius que estan fent passos molt importants, renovadors, que estan, jo crec que fent una gran feina per mantenir el nivell de qualitat educativa que tenim a la nostra vila. Doncs en parlarem, evidentment, a les properes setmanes. Avui hem fet l'espai de preguntes al PSC amb el seu portaveu, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de la Vila, en Xavi Paz. Xavi, moltes gràcies. A vosaltres, molt bon dia. Bona setmana, gràcies. Igualment.